el seu primer gol en aquest partit. El desdoblament de Jean-Paul, la passada dintre, la rematada de Toni, la treu la defensa, encara la pilota viva, molt bé. L'ha allunyat aquí amb contundència Unai, però és que és molt difícil perquè ràpidament aquí té futbolista, Jordi, que et va enamorar el dia que van venir aquí contra l'Espanyol i que des de llavors s'ha convertit en un fixe en les convocatòries i en els partits de la selecció catalana. Sí, sí, totalment d'acord. És un jugador que en la frontal de la segona mira la jugada, part. Perdona, que ve Pedro donant la capa a Sama. Sama busca la centrada. Atura Izan. Qui vulgui veure aquest partit o qualsevol dels altres que portem ja d'UCF TV, sabeu que tenim tots els partits a la carta i els podeu recuperar sempre. També els nostres programes, la frontal, el programa dels dilluns. Sama, novament cap a Guille. Guille, que ja està dintre l'àrea. A veure què pot fer. La dona cap a Pedro. Pedro remata amb l'esquerra, fora. Encara no ha xutat. Entre pals el Nàstic. El Barça ha tingut per banda dreta i aquesta rematada que ha sortit lleugerament desviada per sobre la porteria. Parlem d'Adrián Guerrero. Té les graderies, Jordi, que fan goig, eh? Sí, molta gent. Guille, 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 la passada i Guille, la rematada del gol. Marca Toni, marca Toni, marca Toni. Ha recuperat la pilota, Guille, l'entrada per banda dreta, la passada i el Barça amb el gol de Toni. Un pas més a prop. Aquí teniu a Jordi Rojas dient alguna instrucció als seus futbolistes. El Barça, un passet més a prop de proclamar-se campió de la divisió honor infantil 2021-2022. Amaro, mig gol, aquí el teniu, que bé ha lluitat la pilota. Semblava que li prenien la cartera després del servei de banda, que la recuperaria el conjunt del Nàstic, però Guille ha estat el que ha posat més ganes, més qualitat i acabar. És fantàstica! Aquí teniu el servei de banda, que bé ha posat el cos per a marxar de Joan i per marxar d'Unai. I la de... És pràcticament impossible que un equip com el Barça, que només s'ha deixat 4 punts en tota la temporada. Guille, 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 que bé Izan, que bé Izan. La passada fantàstica de Pedro, continua Sidney. Guille s'havia plantat sol, la rematada final de Toni. Ser generós. Però primer veurem, la passada és d'Andrea, aquí la rep Pedro. Pedro veu la desmarcada del seu company i és que mireu la definició. Intenta col·locar, té davant d'ell la pressió de Nil, la dona cap a Didac, Didac fa la centrada buscant Enric, la rematada d'Enric. Fàcil, però primera rematada entre pals del Nàstic, que està demostrant que quan volta... Sí, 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 estem veient, bueno, perdona, estem veient a Pablo, que sembla que... Sí, bueno, en directe estem veient la... I tindràs una temporada una mica més complicada i ha estat un molt bon aparador la fantàstica temporada que ha fet l'equip de Jordi Rojas, que ha de defensar aquesta falta que servirà. Adrián no deixa que sigui Toni, la centrada de Toni, Guille no pot rematar, encara la té dintre l'àrea, Andrea ha caigut al terra, Guille no recupera, la rematada final surt desviada fora, ha estat de Raül i veurem si Guille recupera. L'àrbitre, que ja ha mirat el seu rellotge, no crec que afegeixi massa temps de descompte, perquè no hi ha hagut pràcticament interrupcions. Ara anem a veure si veiem la topada de Guille aquí lluitant amb Bogdan. Jo crec que és el caure, eh? Crec que és la caiguda. Ell intenta controlar la pilota amb el pit dintre l'àrea. Perdona, perquè hi ha una ocasió novament per part del Barça. Ens ho contarà Jordi ara, perquè estem a punt d'arribar al temps de descans. Arriba Raül, fa la centrada, Sama! Gol! Que bé la jugada del Barça. Han servit ràpidament una falta que havien comès al mig del camp Jan. Després l'ha rebut Sidney. Desdoblament per banda dreta del lateral de Raül. Per al Pichichi, que no perdona. 19è gol de la temporada de Sama. S'acaba la primera meitat. Marc. Doncs més o menys ja tenim reordenats. I el Nàstic com ho tenim? Ha entrat Zaka, ha marxat Pablo Melo, que tu deies que l'havies vist amb alguna mena de problema físic. Aquí la recupera precisament la pilota dintre Zaka. Fora de joc, diu l'àrbitre. Doncs just, just, eh? Just, just. No ha protestat gaire Zaka, la veritat. La combinació del Nàstic ha estat fantàstica i la passada, aquesta final també, i era la jugada que havien fet entre Albert i Enric. Jordi, ja ho tenim arreglat això o no? Sí, participat en aquesta rifa. La combinació Adrián Guerrero-Gistau, Adrián Guerrero continua, la té Sama, ara la té Gistau i un futbolista del Nàstic. Ha estirat al terra, està reclamant l'afició, l'àrbitre que atura el joc i ara sí que ho fa l'àrbitre d'aquest encontre. Recordem que és Pol Fons Abalau, aquí el teniu, que de moment està salvat. Jordi, hem col·laborat amb la rifa perquè eren gent del club d'Altafulla, que no és jovenet. Sí, hi ha alguna cosa que no li agrada, ell ho transmet als jugadors, està rectificant els jugadors que no estan del tot bé. Jugada de Saca per banda dreta, la centrada Bogdan, que s'havia sumat, David! Treu la defensa, David de segones, molt bé, que bé ho ha fet Nil, creuant-se i evitant el que podia haver estat l'1-2 favorable al Nàstic, molt bona acció, Nil, perquè aquí ha corregit
la seva posició, arribar a l'extrema esquerra, i ell que havia tancat a l'eix de la defensa com a lateral dreta, ha evitat bé aquest partit al terreny de joc, però aquí de moment que la té Adam, que ve l'acció d'Adam, la dona cap a Sama, Sama aquest no s'ho pensa, remata Sama, gol! Gol! Sama, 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 i 20 cops Sama, 20 gols, màxim golejador de la categoria. Els millors minuts del Barça, aquest taquigol que s'ha produït en aquests últims 2-3 minuts, havia d'acabar amb la manera que habitualment ha de, que és amb gol. Sama, ho dèiem, no s'ho pensa, a la mínima que ha pogut armar la... Bueno, és que el Barça és molt Barça, 4 gols, rebre 4 gols en tot un any, és que estàs fent molt bé les coses, ara ja canven ells. I... Mira, mira la contra, ara, Gistau, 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 no perdonarà, ara, no perdona, no perdona. No perdona Gistau, marca el futbolista de Salou, la defensa del Nàstic fins i tot que no ha reclamat ni que podés haver fora de joc, que ve l'acció de Sidney, la recuperació, no perdona ara Gistau, marca el quart gol del Barça, càstig per al Nàstic, l'afició animant els seus futbolistes, que ve la desmarcada, que ve agafa l'esquena de Ian Bogdan, que està a altres coses beneït, s'ho mereixia Òscar Gistau, que ens deia el Jordi Jiménez que s'havien portat un greu disgust al no poder estar de l'honor per als seus futbolistes. 3 minuts d'afegit, ens diu l'àrbitre de l'encontre, amb un el cava, amb ampolles d'aigua, em sembla que un... El Barça infantil és campió de Lliga, divisió d'honor, 2021-2022. Aquí teniu la festa dels futbolistes, aquí teniu a Sidney, aquí teniu a Nico, aquí teniu a Raúl, aquí està Toni, aquí estan tots els futbolistes, els que no han pogut entrar a la convocatòria per lesió, que els veiem amb la samarreta del primer equip del Barça, els jugadors del Nàstic, que són testimonis de la festa del Barça, però l'afició del Nàstic animant i premiant a uns futbolistes que han fet una temporada espectacular, els dos millors equips de la categoria infantil de divisió d'honor, felicitant-se els uns als altres, molta esportivitat al terreny de joc, sona la megafonia el Joan Pijuan d'Altafulla. Barça, felicitats, Jordi Jiménez. Doncs sí, moltes felicitats al Barça. Un gran any, un espectacle, han fet partidassos. Un any rodó. Sí, sí, sí. Res a dir, no. Algú que li ha pogut discutir la Lliga ha sigut el que tenim aquí avui, el Nasti de Tarragona. També felicitar-lo pel subcampionat, perquè també el tenen ja. I...